En aquest vídeo et presentem les principals novetats i millores de la nova versió de Moodle. El canvi més significatiu és la nova interfície. Amb aquesta actualització, el disseny del nostre campus virtual canvia significativament, aconseguint un aspecte totalment renovat, més net, actual i accessible que facilita la navegació i s'adapta millor al dispositiu de cada usuari. S'allibera molt espai de pantalla i s'ubiquen les opcions de configuració i d'edició, tant de la signatura com de les activitats a la icona d'administració en forma d'engranatge, que trobarem sempre a la dreta de la pantalla. Aquesta icona desplega les opcions que abans estaven a l'esquerra, el bloc d'administració. Igual que aquest, és contextual, és a dir, mostra unes opcions o unes altres en funció de la pàgina on estem ubicats. Com a docents, situats dins una aula d'una assignatura, veurem la caixa de navegació al costat esquerre de la pantalla, on hi trobarem els enllaços a elements importants dins del curs, com ara les qualificacions, els participants o el calendari. Aquesta caixa de navegació pot mostrar-se o ocultar-se prement la icona sempre visible, situada a la part superior esquerra de la pantalla. Les opcions de veure el llistat d'usuaris inscrits, d'afegir usuaris o la gestió de grups es troben ara integrades dins el llistat de participants del curs. Hem de tenir en compte que l'aplicació per mòbils no mostra cap bloc, per això la tendència de les noves versions del Moodle és reduir-ne l'ús al màxim possible. Malgrat això, si necessitem afegir-ne algun, podem fer-ho amb l'edició activada a través de l'enllaç Afegir bloc, situat al final de la caixa de navegació. L'edició s'activa ara des de la icona d'administració, que és on també trobarem les altres opcions de l'aula, com ara l'edició dels paràmetres o la importació de materials entre aules. L'enllaç Més ens porta a l'àrea d'administració de l'aula, on hi trobarem, entre d'altres eines, els informes o el banc de preguntes. L'accés ràpid a l'opció de canvi de rol el trobem ara al menú d'usuari. També és més fàcil moure'ns entre activitats. Tenim opció d'avançar a la següent o anar a l'anterior o fer un salt cap a alguna altra activitat o recurs fent servir el desplegable. Ara podem canviar el títol d'un tema o una secció fent un simple clic. A més de totes aquestes novetats en quant a la navegació i a l'aparença gràfica, la nova versió també incorpora millores en altres eines. Al calendari ara podem crear esdeveniments fent un clic a la data desitjada. Només ens cal introduir els detalls i desar els canvis. Si ens equivoquem de dia, podem arrossegar l'esdeveniment fins a la data correcta. A la tasca hi trobem ara una nova interfície de revisió de les trameses que ens permetrà qualificar de manera més eficient. Si la tramesa és un fitxer, podem fer servir el sistema d'anotacions que l'estudiant veurà automàticament un cop desem la retroacció de l'activitat. Tenim l'opció de descarregar de manera selectiva algunes de les tasques trameses per part dels estudiants. També s'ha afegit l'opció de poder posar excepcions a les dates de lliurament a grups o a estudiants concrets. Això pot ser útil, per exemple, en activitats de pràctiques o laboratoris on els diferents grups tenen dates de lliurament diferents. Els fòrums permeten ara blocar els debats a partir d'un determinat temps d'inactivitat, de manera que a partir d'aquest bloqueig no s'hi pugui fer cap aportació nova. També podem fixar debats a l'inici del fòrum, opció que pot ser útil per a aquells debats més importants que sempre vulguem trobar en primer lloc. Una altra gran utilitat sol·licitada des de fa molt temps per part dels usuaris del Moodle és la paperera de reciclatge, que permet recuperar una activitat o un recurs eliminat accidentalment, incloses les dades generades per part dels estudiants si es tracta d'una activitat. Ara podem pitjar i arrossegar fitxers multimèdia a l'àrea del curs. Trobarem també un reproductor multimèdia millorat i que es visualitza des de qualsevol dispositiu. A més d'aquestes, pots conèixer altres millores i novetats del Moodle 3.4 seguint l'enllaç que trobaràs a la pàgina principal del campus virtual. Com sempre, estem a la teva disposició per resoldre qualsevol dubte a través de l'adreça que mostrem a la pantalla. Gràcies per la teva atenció.